Catalans, catalanes, Jesús Hermida, que em pots entrevistar quan vulguis, si a mi també em passes abans les preguntes. Què? Reconeixeu el vestuari? És el Messi style. Se l'ha criticat molt per recollir la pilota d'or amb aquesta americana, però jo sé que ho va fer pel país. Al costat d'això, la samarreta de la selecció catalana ja no sembla tan lletja. Escolteu, l'any tot just acaba de començar i ja tenim més problemes sense resoldre que un llibre de matemàtiques de Sergio Ramos. Per una banda, hi ha tot el pollastre de la privatització... Perdó, de la concessió administrativa d'aigües Ter Llobregat. L'exconseller Recoder li va regalar... Perdó, cedir... la gestió acciona. I un organisme que, atenció, depèn del mateix govern, ha aconseguit invalidar aquesta decisió. Merda! Vull dir que bé que hi hagi òrgans independents que vetllin per la transparència democràtica. No sé per què m'equivoco tant, avui. Però, ei, això que un òrgan del govern denunciï el propi govern és d'allò més normal. Sense anar més lluny, ahir em vaig denunciar a mi mateix per assetjament sexual. No em puc resistir a mi. Passa d'aquí, pirata. I per si no n'hi hagués prou amb això, en Masco ja ha dit que hi haurà més retallades. Eps, però estem treballant perquè això sigui l'últim recurs. De moment, hem trobat una nova font d'ingressos. Una gran solució. Obesa, fins i tot. Gerard, viens ici, mon chéri. Oh, viens, viens, viens. Escolteu, hem aconseguit que Gerard Depardieu pagui els seus impostos a Catalunya. Necessitem més homes com ell que, quan hi ha problemes, fugen del seu país. Oi que sí, bon amor? I també farà una funció pública. Tindrem un nou punt de trobada a part del Zurich de plaça Catalunya. Ara podrem dir, ei, quedem a les 5 al Depardieu. Per cert, monsieur Gerard, a Catalunya pagaràs menys impostos, d'acord? Le parné, moi en parné, Però aquí tenim l'euro per recepta, La taxa turística, Perquè tu ets François, Ets François, les enfants de la Patrí, una miqueta, sí, un euro, També tenim l'eurovinyeta per camions de gran tonatge, perquè tu, nano, escolta'm, només et falten les rodes, Moqui, moqui. Ai, grassonet. I també els d'Unió potser et demanaran un préstec, perquè ara han de pagar unes cosetes. C'est une merde! No em surt a compte dir venir a la Catalunya. De fet, iniciaré le tramité pour se déclarer estat propi. Oui, j'ai vu la superfície i, per tant, les droits per ser estat propi. Vive Gérard! Molt bé. Molt bé. Escolteu. Vive Gérard! Oui, Jean-Francois. Vive. La sortie. Gérard. La sortie. Per allà, la sortie. Ah, per allà. Per allà. Que parli. Vinga. Molt bé. Declarar-se a si mateix estat propi. Escolta'm, quina bona idea. Junqueras, un detallet. Tu quant peses? 130?